de Alicante. Maria Rosa, que bona estàs. Tens una figa com un cabàs. Estén a casa, carinyo meu. Porta'm pel mito, jo t'aventaré. Maria Rosa, que bona estàs. ¡Ey! ¿Qué pasa? Buena, buena. En Masa Hola. para la Carabasa. Sí que está cambiado Ferran, ¿no? Hostia, loco, este pavo quién? ¿No? Hola! Bueno, avui què tenim? Avui Avui ve Cristina, una entrevisteta. de l'Associació de la Fireta de Sant Jaume del Campello. Mos contarà a veure què fan ahí en la fireta, quan és i tot el que faci falta. I, per altra part, Portem una nova secció. I avui, què dinem? i Andreu, Jo. que ve d'Alcoi i anem a veure Anem a estar què de tal se li dona la ràdio. A veure, no sé. I ja, sense més dilacions, Passem com a les avui tenim notícies. entrevista i tal, anem ja amb les notícies de Miquel. Vinga. Pues porte 3 notícies. Ja feia temps que no portava 3 notícies. Sempre portava 2, 3... No, 2. Però avui porte faena. 3. Bé, la primera és que el PP s'ha liat en l'euskera i li diu a Rajoy que se'n vaja. Així, pam, Vete, vete. Ahora más que nunca. però això com és? Pues per què? Perquè la confusió s'ha generat arrel de que en la campanya de publicitat que fa electoralment al País Basc, el PP ha utilitzat la paraula ALDE com a eslògan de la seva campanya. Ahà. L'eslògan en castellà, en valencià, és a favor. I no sé com o qui ho haurà traduït, però resulta que la paraula ALDE El Google Translate, per exemple. no sé, vol dir fora, vol dir vesten, així que ja podeu imaginar quin panorama hi ha hagut aquests dies per allí dalt I això amb que- la publicitat del PP. Apareu per tots els periòdics i... Estava en els periòdics impresos, o sea, Madre. era una cosa sèria, no és que hagin fet la prova i s'hagin donat compte i l'hagin retirat, no, no. Ja. Així Ho han ja fet. ho han fet, ho han fet. I això en el GAR ha eixit? No sé en quin no ha eixit, però ha eixit. La segona notícia és un poc curiosa i, no sé, perillosa també. Ojo, Em fa un poc de por. Hi ha perquè- perill en l'àrea, Paco. La cosa és que han arrestat al jefe antidrogues de la policia de Múrcia per tràfic de drogues. Lo que faltava. En casa del herrero. Com escolteu, el jefe antidrogues ha sigut detès per tràfic de drogues. A Múrcia. Con dos cojones. Molt bé, molt bé. La Això cosa- no és una cosa que passe poc. No ho sé. Pensa A jo. lo millor els medis no ho diuen No del deuria, tot, no però- deuria de passar. Jo però- conec varios casos. Cuidado. Bueno, també, a part del jefe, també han arrestat a unes 7 persones, entre les quals també hi ha 2 policies més. Los policies, un alcalde, un administratiu... Aquí està tot el món ja ficat. I res, això que era una noticieta curteta però que m'havia llamat l'atenció i volia dir-la. I anem a passar a l'última i la tercera. I en Corea del Sur Ojo, Han inventat- ja feia temps que no parlaven de xinos, home. Bueno, perdó, de coreanos. han inventat un gelat contra la ressaca. Interessant. S'ha inventat en Corea del Sur, com he dit, un gelat miraculós que promet acabar amb els efectes de la ressaca. Li han quidrat, a veure si ho dic bé, Genondio. Crec que més o menos... Genondio. Que en espanyol significa aguanta. I aguanta, macho, aguanta. I bé, la notícia, ens fem una pregunta que és, de veritat un gelat és capaç d'acabar amb la ressaca? Pues és la última novetat que han eixit en Corea del Sur i ja està arrasant. Però Sí, és és un efectiu? És efectiu, o sea, La vaig a comentar. funciona? Està elaborat a base de suc d'una passa mil·lenària quidrada Ovenia dulcis. Y promet despejar, o sea, llevar la resaca dels que hagin abusat de l'alcohol. O sea, que quan te'n passes, una passa. Sí, la passa esta, Però no se diu pansa. o pansa, jo què sé. La pansa esta era un fruit que s'ha utilitzat en la medicina tradicional del país des del segle XIX
i de fet ja es venia empleant per a pal·liar els efectes dels excessos d'alcohol. I ara pues, un nom comercial ha elaborat aquests gelats Fruit, no? De frigo. i res, l'han bautejat com a John Dio, que en espanyol significa, com ja vos he dit, aguanta, i és el producte que s'ha desenvolupat en Corea del Sud i no és per casualitat. Resulta que és que Corea del Sud és el país asiàtic on més es beu alcohol amigo. per càpita. I on més suïcidis n'hi ha, no? No ho sé. Joder. Això ja no ho sé. Bueno, i si no pot funcionar el gelat, un ibuprofeno de tota la vida i pa acabat. I res, Ai, m'ha liat. Què passa, primo? Este han sigut les 3 notícies d'esta setmana. Anem a deixar-li a Andreu que me doni pas a la secció, va. Vinga, va. Que ara què ve, Andreu? Ara ve... Carabassa curiosa. Bueno. Avui vos du 4 curiositats que ja feia temps que no vos duia curiositats tan curioses, no? En primer lloc, m'agradaria preguntar-vos si sabeu d'on ve l'expressió Eureka! Pues jo no ho sé. Sempre l'ha escoltat i alguna volta l'hauré dit. Haver fet algo que no trobaves. O de descobrir algo. Va per ahí la cosa. Jo no sé. Però l'origen de la paraula ve de el senyor Arquímedes, suposo que el coneixereu, no? Un famós matemàtic de l'antiga Grècia, Sí, si no sí. estic jo, a veure si m'ha que s'estava banyant en la mar i mentre flotava va descobrir la teoria de la flotabilitat i se va emocionar tant que va eixir de l'aigua cridant Eureka, Eureka! Ah, pues mira, ja sabem algo que jo no sabia. Bueno, i no, això no és tot. O sea, més coses que aneu a saber que segurament no sabíeu abans. Què va ser primer? El huevo o la gallina? No, això... Què va ser primer? El color taronja o la taronja? La taronja. Jo dic el color. Pues... Punto para Miquel. Jo no ho sabia, però m'ho vaig imaginar. La taronja va ser abans que el color taronja. Abans que el color taronja, ese color es deia roig-groc o groc-roig. Blaugrana. Bueno, la mezcla de dos colors que fa el taronja. Efectivament. Té lògica. Següent curiositat. D'on ve l'expressió bla bla bla? Jo què sé. Xuveu-vos-la un poquet, va. Descartem la Blacar. D'algun... Jo què sé, ho faria algun xiquet, un bebè. Un balbuceo. Pues ni un xiquet, ni el BlaBlaCar, ni... Bueno, va per ahí. El balbuceo. Cuidado. Mira, la expressió ve de l'antiga Grècia que utilitzaven bra, bra, bra per a mencionar algo que no tenia sentit. I l'expressió ve dels bàrbars. Bar, ¿vale? Entonces, se referia a... Ja estàs dient coses que no entenc. Sí, bra, sí, bra, bra, bàrbar, perquè no entenien els bàrbars. El que nosaltres fem aquí, no? Sí. Más o menos. Bla, bla, El que estem fent bla, ara mateix. Bla, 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 bar, bar, bar. Bar, bar, bar. Sobretot Sí, bar, bar, bar. bar. I la última curiositat, molt perillosa, Sí, a veure. d'on ve l'expressió de que les cigonyes, porten els bebès, els nadons. De París, no? Això no tinc ni idea. No, però l'expressió en si, no d'on venen. Vull dir, per què se diu això? Jo és que no sé. Vinga, va. No sé. Mare meva, Dímelo, Pues jo dic, va, algunes se la sabran, no? Pues mira, aquesta expressió ve perquè les cigonyes són aus que cuiden molt de les seues cries. I antigament, en els poblats germànics, pensaven que les enviaven els déus per donar fertilitat i tal, no? De fet, en Dresde, Alemanya, hi ha una font amb una cigonya, que és la típica cigonya que ixen totes les pel·lis de la cigonya amb el panyalet en el bec, tal, que antigament la població d'esta ciutat es pensava que les dones que es banyaven en eixa font Quedaven prenyades. solucionaven els seus problemes d'esterilitat. Ja que se quedaven prenyades i això jo crec que li ho deixarem a una altra persona, no? No sé. I bé, aquestes han sigut les curiositats que vos he d'avui. No sé, espero que vos hagin agradat. Sí, ja feia temps que no portaves està i sempre està bé... Sí, home. Està bé Estaven algo. prou curioses. Sí. Pues
sense més dilacions ja passem a la cançó de la setmana. I Miquel ja que se'n volia anar a casa, saps? Vinga. Bé, se'n recordeu que la setmana passada va estar a Simacondo? Tu no te'n recordaràs, però hauràs vist el programa. Sí. L'has vist, no? L'ha vist. Ah. M'ha dit que s'ha tragat 7 o 8, loco. Madre meva, que infumable. Menudo matí. I bé, se'n recordareu de que varen proposar una nosaltres, perquè ens la varen proposar per les xarxes, The Dance Crashers. Després li varen deixar 2 a Macondo, que varen ser Xiqueta Dolça de Aspencat i Dones de pupil·les dilatives. Bé, esta volta la cosa ha estat un poquet més desnivellar. Anem a dir-ho així. Sí. Macondo, la culpa és de Macondo. La culpa és de Macondo. Hashtag la culpa és de Macondo. I ha guanyat Aspencat. Entonces, aleshores anem a ficar la cançó i després explicarem què anem a fer per resoldre-ho. Bueno, anem ja amb Aspencat, Xiqueta Dolça. Meu pensament va a revolcons, es desmorona com un castell de cartes quan he de girar tots els cantons que hi ha al meu poble. Tu jugues a despistar, jo mentretant escrivint cançons em passe els dies i de nit somie de colors. Arbre gran de la muntanya, tu que dones la frescor de la teva ombra, la calor del teu amor, el amor per les paraules que rebullen el dolor innecessari alimenta per el record. Se'm fa difícil pensar que et diré de nou quan ens tornem a trobar, que no estigues cansada ja d'escoltar. Satèl·lit soc, orfre de la teva gravetat, que va agarrant buscant el camí final per poder-te tastar. Arbre gran de la muntanya, tu que dones la frescor de la teva ombra, la calor del teu amor, el amor per les paraules que rebullen el dolor innecessari alimenta per el rencor. Xiqueta dolça del Raval, se m'accelera el cor quan et veig passar. Xiqueta dolça del Raval, quan me n'adone ja t'anàs d'anar. Xiqueta dolça del Raval, se m'accelera el cor quan et veig passar. Xiqueta dolça del Raval, quan me n'adone ja t'anàs d'anar. Quan dic que no vaig allí, vull dir que d'alguna manera ja sé què és el que passarà. Quan dic que no vaig allà, vull dir que jo ja coneixia la dama del Raval. Estimada i dolça, un perill de dona, dis-me ara que sé, i després que no. Quan dic que no vaig allí, vull dir que d'alguna manera ja sé què és el que passarà. Voldria desitjar que tingues tu més sort, cavaller, quan arribes al Raval. Arbre gran de la muntanya, tu que em dones la frescor de la teva ombra, la calor del teu amor, el amor per les paraules que rebullen el dolor innecessari alimenta per el rencor. Xiqueta dolça del Raval, se m'accelera el cor quan et veig passar. Xiqueta dolça del Raval, quan me n'adone ja t'anàs d'anar. Xiqueta dolça del Raval, se m'accelera el cor quan et veig passar. Xiqueta dolça del Raval, quan me n'adone ja t'anàs d'anar. Xiqueta dolça, se m'accelera el cor quan et veig passar. Xiqueta dolça, quan me n'adone ja t'anàs d'anar.
clàssic. Que temazo, en serio, de veritat. Gràcies a Macondo per proposar esta cançó, que va quedar un poc desnivellada a les enquestes, però és que mereixia la pena escoltar-la, eh? Ja feia temps que no s'escoltava molt i la veritat és que tenien ganes ja. No obstant, lo de les enquestes es pot arreglar, perquè esta setmana anem a fer una repesca de Pupil·les dilatives dones i The Dance Crushers Hey Little Rich Girl, juntament amb una nova cançó del grup Tancats que s'anomena Apany i Clau, que ens porten esta setmana des del COI. Ah, molt bé. Des del coi? Des del COI. Repesca, ja sabeu, Das Crasher i Pupil·les dilatives. A retuitejar i a votar i a tot el que falla falta per veure si conseguiu estar en la cançó de la setmana que ve, que serà la última. Ojo, la semana que ve s'acaba la temporada. I bueno, anem a anar ja a començar l'entrevista a Cristina Sala, que està aquí, i anem a fer-li les preguntetes, vinga. Bueno, bona vesprada, Cristina. Bona vesprada. Gràcies per vindre al programa i contar-nos ara lo de la fireta. I res, anem a començar sense més dilació l'entrevista. I lo primer de tot que volia preguntar-te és què és la fireta de Sant Jaume? Doncs la Fireta de Sant Jaume, per als que no ho sàpiguen, és un esdeveniment cultural i festiu que es celebra els dies 22, 23 i 24 de juliol al Campello, a la plaça de l'Església. I bueno, és un esdeveniment que intenta recuperar tradicions, intenta posar música en el carrer d'una forma totalment gratuïta i obert a molts tipus de públic. Molt bé, molt bé. La idea és nova, fa ja anys que està en marxa, o sigui, com és la idea de fer unes jornades culturals com aquestes? A veure, no són unes jornades culturals com a tal. Està ja prenent un aire festivalero, la fireta. I, bueno, encara que va començar sent una cosa més tradicional, va començar fa 13 anys, es van implicar diferents associacions del poble, es va implicar el grup de danses Salpassa, la colla de dolçainers, el club de pilota, algunes comparses de maos i cristians, i també havia gent dins de l'Ajuntament d'aquest moment que també es va implicar per a que la fireta arrencara. Però sempre ha sigut un esdeveniment gestionat per diverses associacions i gestionat des de la base, o sigui, sempre ens hem autofinançat i hem anat tirant com hem pogut entre nosaltres. Sí, gent del poble fent coses per a la gent. Efectivament. I la idea era esa, recuperar la tradició de Sant Jaume, que en Campello tenia molta importància a principis del segle XX, i donar-li aquest plus de música i de festa jove en el carrer. Ja. I, bueno, ara que m'has contat un poquet de lo que tracta, quines activitats, ja més concretament, quines activitats es poden veure durant el cap de setmana? Val, doncs si vols comença per lo que són les activitats més tradicionals, que són sobretot el divendres per la vesprada. Tenim tallers i activitats per als xiquets, per al públic més jove, que sempre és important que s'impliquen en aquest tipus de coses. A mi m'agrada una cosa que feu en els melons d'Algers. Sí, això és, els fanalets. Això és de lo més tradicional, es fa des del principi i simplement és buidar melons d'Alger, posar-los dins un ciri i després els xiquets van pels carrers del poble amb la colla, passejant i el passacarrer dels fanalets que es fa en la nit del dissabte. Ahí més o menys pots veure un poquet la personalitat de cada xiquet. Vull dir, si uno li fica una cara demoníaca, no, al meló d'Alger, si un altre li fica una cara més feliç. És com els dibuixos quan tenen 3 anys. Mira mi hijo lo que ha pintado. Sí. I s'ha matant algú. Sí, la veritat és que els xiquets ho passen bomba i cada uno fa el que li dona la gana. Això és veritat. Però bueno, també està guai i ells ho passen bé i bueno, és una part molt important de la fireta, però no sols fem això el dissabte per la vesprada. Què més tenim? El dissabte per la vesprada, enguany, tenim 2 novetats que també són recuperar un poquet coses que es feien al principi, que són els nanos i gegants, a càrrec del grup de danses Salpassa, que era una cosa que feia anys que no es feia. Jo soc de Campello i feia anys que no veia ni nanos ni gegants. Feia anys. Sí que és veritat. I anem a fer una partida de pilota o diverses partides de pilota, però amateurs, en xiquets i en aficionats del poble, no en gent professional, perquè ara s'està recuperant molt el tema del raspall en Campello i bueno, pues a veure si la gent reacciona i va a veure'l allà a la carrer Trinitat. I que s'anime a participar, no? Clar. Tot això és obert per a qui vulgui vindre, totalment. I alguna activitat més així? Sí. El diumenge per el matí, que és la part més tradicional, tenim la baixada en carro a la platja, que rememora el que es feia antigament en Sant Jaume, quan la gent del Campello i d'altres pobles baixaven amb el bestiar a passar uns dies a la platja, i després ja el fi de festa és la banyà, que és en la plaça Maria Lleó, sobre les 12, la 1 del migdia,
I bueno, ahí ja és guerra de agua total. La banyà, que per a qui ens escolte per la zona de València, és la xopà. Vale. Important, no? Gràcies per Perquè el jo apunt. vaig arribar així i diu la banyà. Home, més o menys una idea, no? Però la xopà de Dènia pa dalt. Vale, pues per a Tedènia cap a dalt, la xopà tenim en la fireta. Ens has contat que en les activitats hi ha música, que porteu grups. Sí, a veure... Què grups anem a poder escoltar? He començat per les activitats, però realment el plat fort de la fireta i el que està anant cada vegada, cada any més cap amunt, són els concerts. Sobretot els concerts de la nit del divendres, que són els que obrin la fireta. Enguany tindrem a Every Night, a Pepet i Marieta, per obrir la nit, i esperem que atraguen prou gent, i després tindrem a Tarannà i a Macondo Puigdiscos ja, per als que Macondo aguanten. també? Els que aguanten. Sí. Macondo, mos tornarem a veure. Sí. I Això es diu que era el divendres? el divendres per la nit. Són els concerts del divendres per la nit. Torna a repetir, totalment gratuït per a qualsevol persona que està bé, vulgui. La beguda també? No, la beguda ja cada uno, però Però n'hi tenim haurà preus preus populars. populars. Molt populars. No obliguem a ningú a menjar ni a beure allí, però ho recomanem perquè tenim uns cuiners, a més, fantàstics. I uns cocteleros ahí. Sí. Tenim molta gràcia. I això és el divendres per la nit, si voleu. Bueno, pues el dissabte per la nit també tenim concerts més tradicionals. Tenim el grup de folklore tradicional valencià, el So dels Barrejats, que és un grup molt reconegut. De fet, fa poc van estar en València perquè els han donat ara un premi de folklore i de més. O sigui, tenen nivell, és un grup amb molt de nivell. I després tindrem a Lilith i Dionís, que repeteixen, Sí, perquè sí. sempre estem supercontents en ells, he se vist porten per allí. superbé. I per acabar, un grup campeller que torna després de 20 anys, de Canys, i bueno, esperem que la gent del poble es reconega i s'ho passe bé ballant uns cançonetes allí per la nit del dissabte. Home, Ahora. desde luego el que siga de Campello se ho va a pasar bomba. Y el que no siga de Campello També. també. Pressupost. Sí, això està clar, això està clar. Aleshores, tu per què creus que la gent hauria d'anar a la fireta aquest cap de setmana? No, una crida a la gent. Una crida. Jo crec que la gent ha d'anar a la fireta perquè és un esdeveniment divertit, obert a tot el món, en el que caben molts perfils, cap gent que li agrada més la música tradicional, gent jove que vaja més pels grups més canyers, xiquets, famílies. És un esdeveniment totalment obert, sempre estem disposats a rebre a tot el món, sempre Per a rebem tots amb una els públics. somriure. Sí, exactament. I és gratis. I podries recordar-nos quins dies? Sí, són divendres, dissabte i diumenge, 22, 23 i 24 de juliol, a la En un- plaça de l'església en un del meset. Campello. En Sí, un meset, en un mes, menys o menys. en un mes. I qui vulgui pot seguir-nos en la nostra pàgina de Facebook, Ai. que estem fent un muntó de promoció, l'equip de Community Managers de la Fireta. Important. Sí, i mola molt les coses que posen també. Bé, pues, moltes gràcies per comentar-nos. No sé, ens agrada saber aquestes coses i que retransmitir-ho a la gent per a que s'entere i vulgui anar. Pero ahora te quedes en vosotros. No sé, Claro. jo em quedo, És no tinc que problema. resulta que Andreu mos ha dut la seva primera secció. Anem a veure de què es tracta. I avui, què dinem? A veure. Això és el que sempre el preguntes quan tens fam. Però és que hi ha una gran quantitat de plats a la comunitat valenciana que no tots coneixem. Anem a començar per l'arròs, el plat típic valencià. Podem menjar-lo caldós, de paella, de qualsevol tipus. Fins i tot tenim hasta un emoticono. O el tindrem. Però sabeu què són les bajoques farcides? Jo sí que ho sé. Jo no. A mi em sona. A veure, em sona. quina idea teniu? Jo, la idea que tinc és que són... Has dit bajoques? Bajoques. Bajoques? Ah, no, bajoques no. Jo pebreres farcit. Sí, jo Sí, crec que també és el m'estava mateix. confonent, sí. Pues sí, es tracta d'un plat típic de la comunitat valenciana, de la comarca de l'Alcoià, en el que es consisteix en el sofregir arròs i carn de porc, ficar-ho dins de unes bajoca roja i ficar-ho al forn embolicat i es fa dins de la bajoca. Bachoca roja, que és pimentó? Sí. Se cambia la cosa, que entonces ya sí que sabía lo que era. És que, tio, en Alcoi parlen molt raro. No? Som diferents. I ara anem al segon plat. All i pebre. Qui sap què és això? Ai, i pebre. A mi me La sona paraula de ho oïdes, diu però... Conta'm, Doncs es tracta d'un plat propi del sud de l'Horta de València, del nord de la Ribera Alta i de la Ribera Baixa,
I els seus ingredients són l'anguila, l'all, el pebre roig, que li dona aquest color així roig, tipus estofat, el pinyó i la patata. I acaba sent pues, una espècie d'estofat, algo així raro. El pebre roig, que és pimentó roig. No? Sí, el típic de la caixeta així roja. Ah, I, és pebre, loco. I per últim, pericana. Sabeu què és la Pericana, pericana? sí que Sí. Pericana o pellicana? Pericana. Pillicana són de Són Castalla. les de Castalla. Pericana, o ensalada de pericana, és un plat típic també de les muntanyes del Coll i la Rodalia, tot va a casa, i es tracta pues, d'una espècie de cassola, sol servir-se així, en el que pebrots roig secs, fregits, d'estos que han estat secs ja durant molt de temps, junt amb all, sal i tires de bacallar, I un poc de guindilleta. i un poc de guindita, s'ajunten i això està deliciós. Has dut algun plat que no duga pebre? Pues sí, perquè ara venen els postres i dolços. Oh. Què em dieu d'un menjar especial que es menja la nit de Reis? El roscó. El roscó. El roscó és el que tot el món diria. Però hi ha llocs on no es menja el roscó, sinó que es menja la casca, que realitzada amb ametlla molta, sucre i ous, junt amb moniato o carabassa, té una forma tipus massapà i que també, segons la forma que li facis, fa una forma o una altra, però Pots fer un 8, pots fer un 9... la gent acaba relacionant-ho en estos del roscó, però realment és diferent, no de dins. Després... Per la recepta. Clar. Després tenim l'arnadí, que és un dels dolços més típics de la Comunitat Valenciana, que data del segle IX i X, i que quan la Inquisició va començar a llevar als moris valencians, que van ser expulsats, les dones preparaven arnadí per anar-se'n, perquè era molt nutritiu i consistent i podien, damunt dins, amagar les joies i les monedes. Entonces, Estava tot pensat. un 2 per 1. Però què du això? I això està format, està fet de carabassa o de moniato, sucre, ous, canela, i acaba tenint una cobertura d'armela i pinyonets. No sé. Entonces és una casca. Sí, no vos lies. I per últim tenim la mocadorà, o el massapà de Sant Dionís, que alguns ho coneixeu. Això ho sabem tots. Bueno, doncs vos conto un poc d'història. Quan Jaume I va entrar a conquerir València, els musulmans que estaven allí van dir, bueno, doncs anem a fer-li un regal a Jaume I i a la seva dona. Ja que mos tiren aquí. Ja que mos tiren, li fem un regal. I li van donar pues, unes fruites de l'horta, no sé què. Bueno, pues resulta que a partir d'ahí les parelletes van començar a regalar-se... Bueno, l'home regalava a la dona un mocador per al coll embolicat en dolços en massapà cru de diferents formes i colors que representaven pues, les fruites i hortalisses típiques. I això s'ha anat portant i rere any i això es regala el Dia dels Enamorats de la Comunitat Valenciana, que cau el 9 d'octubre, dia de la Diada Nacional del País Valencià. Sí. I, bueno, està Campello fet celebra. bàsicament pues, en massapà. Jo, més que regalar, m'ho menge. Vaig allà al forn i dona'm uns quants massapans. I per mi. Jo és que estic enamorat de mi. I, bueno, pues, esta ha sigut la secció d'avui. I ara res més que dir. Mi m'ha entrat Moltes fam, gràcies. Hosti, jo crec que se n'anem al bar, ara. Al bar. Vinga, anem a despedir. Això ha sigut tot per avui. Dir que el pròxim... que el pròxim programa serà l'últim. L'últim, recordeu-ho, però estarem en el Convoyà. I el dia 1 de juliol estarem en Xeraco, en el Convoyà Festival, fent un show en directe. I el dia 2 a lo millor estem per ahí també. I el dia 2 estarem molt propet. Cuidao, ja ho anunciem la setmana que ve segur. Res més. Moltes gràcies a Cristina, Gràcies a vosaltres. per la Fireta Sant Jaume. I Andreu, no sé com l'haureu vist vosaltres. Què, fem una enquesta a veure si se queda? No, per favor.
Bueno, penya. Moltes gràcies i en veiem la setmana que ve. Adeu. Adéu.